amb la jornada i moltes gràcies per haver vingut. Bon dia a tothom, som el Ferran Escura. Fem-ho molt pràctic, o sigui que no em podeu dir Ferran, no cal que em digueu Escura, i així estarem més còmodes tots i endavant. És una reunió d'empresaris. Gràcies a tots. Molt bé.